tarda a tots i a totes i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí. Fa uns dies, ja no recordo quin dia vam inaugurar aquesta exposició. No sé si algú de vosaltres ho va veure a través de la xarxa. Vam fer inauguració i vam inaugurar l'exposició que tenim aquí al darrere. I avui inaugurem l'exposició de clavells. Així que hem d'agrair, primer de tot, a tots els que han treballat, a tots els expositors que estan aquí i expositores, que han fet una grandíssima feina, que alguns ens acompanyen. Aquesta feina de tanta paciència, de tanta estimació, de tant amor també per la festa del Corpus, i que ara es veu aquí, no? De tots els que han treballat tot aquest temps i que durant tants anys segueixen treballant i continuen deixant aquesta petjada de tradició sitgetana com és el Corpus. Jo només volia dir, com ha dit l'Angelina, evidentment agraïm moltíssim a la comissió, que s'ha trobat 2 anys molt difícils i molt complicats, però com s'han reinventat, que creatius que han estat, molt en part per la seva presidenta, n'estic convençuda, perquè ella és molt creativa, i per tant aquesta feina que han fet amb una pandèmia, que han mantingut el Corpus d'aquesta manera, reinventant-se, buscant altres llocs, buscant altres indrets, per sobretot preservar la festa, doncs és importantíssim, que malgrat una pandèmia estiguem aquí celebrant el Corpus. I per tant vull agrair moltíssim a la comissió la feinada que ha fet, moltíssim a tots els expositors perquè heu continuat endavant, moltíssim a tota la gent que està participant, ho deien, els que estan ja preparant les catifes, avui he passat pel Pati Blau que està increïblement preciós, a la pregonera, a l'Anna Grimau, que ha fet un pregó fantàstic, no us el perdeu, sobretot si el podeu escoltar, perquè val molt, molt, molt la pena, perquè ella també parla molt del Corpus de la gent, perquè diu que és veritat que el que sempre hem vist són les catifes i els gegants, però en veritat l'arrel de la festa és la gent com treballa la flor, com preserva la festa. Per tant, doncs només donar moltíssimes les gràcies a tothom. Dir-vos que quan venia cap aquí un senyor m'ha parat i m'ha dit que molts de vosaltres teniu aquestes joies que són del Corpus i m'ha dit, oi, mira, portes el mateix que he vist canyar pel terra. He pensat, aquest senyor no deu ser d'aquí, perquè dic, sí, és que és una festa que fem aquí amb flors i li he tingut que explicar una mica, però està bé, perquè així la gent també ens coneix i coneix les nostres festes. Així que moltíssimes gràcies a tots i a totes i a gaudir al màxim de l'exposició dels clavells i de demà de tot el que podrem veure. Moltes gràcies.